Anem a veure com va això. Vale, això és la pista. Segona pista. L'anell. De moment té molt bona pinta, m'ha molat un huevo. Primer tot és un jero, tio, una tonteria. Segur que és per aquí, no? Oh, espera, pensar-me que no. Oh, sí. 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 Home, el tratillo, la tonteria. Yeah. Joder, com mola, tio, com mola. Pues m'està molant, loco. ¡Qué guapo, tío! ¡Qué guapo, tío! ¡Fuck! ¡Qué guapo, tío! ¡You're gonna be fucking crazy, man! ¡Yeah, dude! ¡Yeah!